L'Ajuntament d'Esplugues ha aprovat la creació d'estacionament regulat al barri de Finestrelles. Preveu la instal·lació de zones blaves i verdes i un preu per a no residents més gran. Creix fins als 3 euros l'hora, superant lleugerament la del pàrquing de la zona. El govern vol així facilitar l'aparcament dels veïns en un espai d'activitat densa per Sant Joan de Déu, l'escola d'infermeria i un hotel. S'ha aprovat amb el suport de Partit Popular i Convergència i Unió. Farà que la gent vagi al pàrquing o a l'àrea blava i per tant segurament intentarà aparcar molt abans o abans evidentment a l'àrea blava o al pàrquing que no pas a l'àrea verda, i això el que reforçarà és la posició dels veïns. No hi tindran tanta pressió. Si fos més econòmica, doncs per sota d'aquestes euros, si fos valgués el mateix que val la resta de la localitat, segurament hi hauria problemes de congestió. Penalitzant l'ús de la zona verda s'estarà beneficiant els veïns, però en qualsevol cas aquestes dues esmenes entenem que blinden sobretot l'interès general de que els veïns i veïnes tinguin dret a aparcar. Igual que defensem això, també defensarem d'aquí 6 mesos, si no ha funcionat, defensarem que es busqui un altre mitjà, però el que no podem fer és quedar-nos creuats de mans i braços quan hi ha un problema real d'aparcament. La mesura tira endavant en fase d'estudi i d'aquí a 6 mesos s'avaluarà. Iniciativa Els Verds i Esquerra Republicana consideren que no solucionen els problemes dels veïns. És injust des del punt de vista que estem gravant els mateixos treballadors de Sant Joan de Déu que vulguin aparcar a la trama del barri dels voltants, i és injust pels del casc antic. Estem parlant de 3 o 4 carrers on la proposta d'Esquerra Republicana és que aquella zona fos reservada única i exclusivament per residents de cases molt antigues, sense parquing la majoria. Amb el suport del Partit Popular, el ple també ha aprovat avalar el deute Tobaga en el procés de la Baronda. El PSC es mostra convençut que l'Ajuntament té la raó i no haurà de pagar els 21.000 euros d'IVA que es deuen derivat d'un canvi de terrenys. El que sí que farem és donar-hi suport per poder anar a l'agència tributària i poder al·legar alguna cosa. Però per què ens hem de sentir nosaltres perjudicats? Per què el ciutadà? Sempre preguntem per què el ciutadà. A canvi, els altres partits polítics em sembla que només volen castigar el Partit Socialista, però no miren cap al ciutadà, que és el que està pagant. Al ple també s'ha produït una curiosa situació en el moment de passar-hi el decret del govern espanyol per no pagar les pagues extres de Nadal als funcionaris. El punt ha quedat no aprovat per un empat a 4 entre els vots a favor del Partit Popular i els contraris d'Iniciativa Els Verds i Esquerra Republicana. PSC i CiU s'han abstingut. Les pagues extres, però, no es pagaran tal com marca el decret.